Anem a realitzar l'ajust d'un PID utilitzant la funció PID compact del TIA Portal. Bé, per fer això anirem aquí a la nostra configuració, eliminarem el PID i introduirem aquí un nou PID que serà el PID compact. Sortim de l'online i a les funcions tecnològiques dintre el PID tenim el PID compact i el col·loquem aquí. Acceptem i ja el tenim aquí. Les variables de procés, anem a crear unes noves variables per poder controlar el PID compact. Dintre dels type tenim el type PID compact i aquí tenim les variables del PID compact, li posarem el nom PID i ja tenim aquí dintre les variables de procés. Tornem a la nostra programació i col·loquem les variables que necessitem, la de setPoint, l'entrada i la sortida. D'acord. Aquí utilitzarem la variable de sortida, que la tenim per aquí. Com a entrada del nostre procés regulat, utilitzarem un de segon ordre, sense amortiguació, i en aquest cas d'aquí la sortida la utilitzarem com a entrada del nostre PID. I ja hem tancat el llaç de regulació de la nostra simulació. Carreguem els canvis. Molt bé. I ja ens fiquem online per observar si tot està correcte. Ok. Tot això estaria bé. Li diem que calculi els paràmetres. I anem doncs a les nostres eines de comissionament. Això ja no ho tenim, per tant ho podem borrar. Carreguem el canvi. Aquest d'aquí l'hem borrat i tindríem aquest d'aquí. Bé, si anem a la nostra configuració, tenim que estem treballant en mode manual. Li direm que la nostra entrada és la input i la nostra sortida és la output, no estem treballant en perifèria perquè estem treballant dintre la nostra simulació. Els nostres límits de procés els mantindrem els valors per defecte. El nostre escalat no l'estem utilitzant perquè no estem treballant des de perifèria. Això ho mantenim per defecte i mantenim per defecte la resta de valors. Aquí veiem els valors que porta per defecte a la nostra configuració de PID. Aleshores, com que ja tenim configurat el nostre sistema, anem a ficar les ulleres. No se'ns han carregat els canvis, per tant anem a fer-los ara. Correcte. Carreguem els canvis. I ja anem a visualitzar les nostres senyals. Diem que traiem entre el 0 i el 100%. La llegenda la traiem. Això d'aquí és correcte, per tant podem minimitzar-ho per guanyar una mica d'espai. Estem treballant en mode manual i anem a visualitzar les senyals. Tenim que el setPoint està a 0, la nostra sortida està a 0, estem treballant en mode manual i ens està avisant que encara no hem fet el primer autoajust.
anem a donar-li una consigna. Per donar-li la consigna haurem de fer-ho des del nostre bloc de programació i aquí la consigna, per exemple, podem forçar el nostre operand i dir-li que volem 60. I ja ho tenim. Així que podem tornar una altra vegada a la visualització dels nostres senyals. Veiem que s'ha fet un exclou de 60 en la variable de consigna i anem a començar el nostre ajust. Li donem a l'Start i comença el procés. Hem de tindre en compte, per poder realitzar aquest ajust, que la diferència entre la consigna i el valor real és més gran que el 30% de la diferència entre el valor màxim i mínim que pot agafar el nostre valor real i de que la diferència entre la consigna i el nostre valor real és més gran que el 50% del valor de la consigna, per tal que es pugui realitzar aquest ajust. Això és perquè depèn on quedi el punt d'inflexió de la corba que ell realitza per calcular els valors òptims, doncs pot assegurar o no que el que s'està realitzant és correcte. Veiem aquí doncs, que ja ha començat el sistema d'ajust i ens indica que ja tenim el nostre sistema de PID ajustat. Per comprovar-ho, doncs, podem anar a veure els valors del nostre PID i veiem com s'han modificat. Per tant, ja tenim modificats els valors del PID, estem treballant amb una estructura de control PID i carreguem els paràmetres. I de forma que aquests paràmetres doncs, ens quedin desats en memòria. I carregat. Tornem a la visualització i, per exemple, el que podríem fer és un canvi de consigna. Anem a visualitzar l'estat d'execució del nostre programa per poder realitzar el nostre canvi de consigna. Fem espai perquè es vegi bé i anem a fer variacions a la consigna. Per exemple, tenim aquí una consigna de 60 i anem a modificar, per exemple, a 25. I observem aquí la transició i com el nostre sistema regulat ens porta a la variable de procés, que és la que volem controlar, el nou valor de consigna. Provem ara, per exemple, 75, anem a forçar-lo aquí. I veurem també com l'evolució que realitza el nostre sistema doncs torna a portar un error nul entre la consigna i el nostre valor real.